Bon dia, senyores i senyors, particulars i autoritats. És per a tots nosaltres una gran satisfacció donar-los a vostès la benvinguda a l'acte d'aprovació de la commemoració del privilegi d'universitat a la ciutat de Carcaixent. En la primera part de l'acte institucional procedirem a l'exposició i justificació històrica d'esta celebració, amb parlament de diverses autoritats presents. Posteriorment quedarà constituït el ple de l'Ajuntament de Carcaixent, que es pronunciarà sobre l'adopció dels acords que es presenten en forma de moció institucional de tots els grups polítics que integren este consistori. Per a procedir a l'exposició dels antecedents històrics, a continuació, prendrà la paraula el senyor Francesc Torres i Faus. És doctor en Geografia i Història per la Universitat de València. Actualment és cap de la secció d'arxius de la Conselleria de Cultura i Educació i, a més d'aquesta tasca, dedica part del seu temps a la investigació històrica. Els resultats dels seus treballs s'han publicat en forma de llibres, articles o comunicacions a congressos, girant sempre al voltant de temes relacionats amb la demografia, l'economia agrària o la qüestió municipal. Senyor Torres. Senyora alcaldessa, senyor director general d'Administracions Públiques, regidors i regidores, senyores i senyors, amics tots, no és la primera vegada que parlo de la commemoració del naixement d'un municipi, encara que no ho havia fet en el meu poble. És un tema que conec bé, ja que he estat investigant sobre els municipis valencians durant 9 anys. Fou una persona que ja no hi és entre nosaltres, Víctor Oroval, qui em va orientar en els primers estudis sobre el tema quan jo era funcionari de l'Ajuntament de Carcaixent. Per tant, quan la corporació m'ha proposat intervindre en aquest acte de commemoració del 425 aniversari del naixement del municipi de Carcaixent, no he pogut negar-ho. L'origen del municipi a l'Europa medieval és un dels temes més interessants de la historiografia. A partir de l'any 1000, el creixement econòmic i demogràfic provoca el desenvolupament de les ciutats i la formació de nous nuclis de població a tota Europa. I els seus habitants crearen, a poc i de forma consuetudinària, la majoria de les vegades institucions de govern local pròpies, que acabaren de l'antic regne de València, el tema del municipi és complex, perquè hi havia diferents règims municipals segons l'origen de la població, cristiana, musulmana o jueva. I el municipi cristià es va consolidar ben aviat, concretament quan Jaume I va concedir a la ciutat de València l'estatut del 13 de setembre de 1245, que va establir el règim dels jurats. Trobem dues categories bàsiques de municipis, les ciutats i les viles, que gaudien de la jurisdicció suprema, i les universitats i els llocs de senyoria, que només tenien la baixa jurisdicció. Per baix d'aquestes categories només trobem carrers, ravals, alqueries, que eren nuclis de població sense cap tipus de jurisdicció ni autonomia municipal. A la nostra comarca de la Ribera, el primer municipi que trobem és el d'Alzira, que el primitiu terme municipal comprenia tota la comarca. Posteriorment, a poc anaren segregant-se poblacions i aparegueren nous municipis fins als nostres dies, que s'acaba de crear l'entitat local menor de la Barraca d'Aigües Vives. En el cas de Carcaixent, el precedent municipal més important foren les terres de l'Horto de Sent, una de les tres divisions del terme general d'Alzira, la qual comprenia totes les terres de la dreta del riu Xúquer. Era un territori que presentava una unitat econòmica i social, ja que tenia una parròquia comuna, la de Ternils. El 90% dels propietaris de les terres eren de Carcaixent, Cogullada i Ternils. Els seus veïns arrendaven els tributs conjuntament, tenien un tovalar comú, i els jurats de les séquies del Girós i Bènova, que eren les que regaven l'Horto de Sent, es reunien conjuntament a l'església de Sant Bertomeu de Ternils, de forma totalment autònoma. Tot això va afavorir la cohesió de la comunitat local, que en el segle XVI se sentia amb suficient força com per a constituir un municipi propi. La mateixa vila de Carcaixent d'Alzira va reconèixer aquesta realitat, ja que el carrer de Carcaixent tenia una mínima organització administrativa abans de segregar-se d'Alzira. Així sabem que en 1575 elegia 8 veïns cada any, entre els quals el Justícia d'Alzira triava dos llocstinents de justícia, dos jutges comptadors i quatre consellers per al Consell General d'Alzira. El tema de la segregació es va plantejar en la segona meitat del segle XVI, concretament a partir de 1570, tot seguint l'exemple del Genesí.
en aquesta època es va donar un procés de segregació municipal molt important en el Regne de València. Felip II necessitava diners i una forma d'aconseguir-ho era la concessió de privilegis de creació de municipis a canvi d'un donatiu. La primera població en aconseguir-ho fou el Genesí, que es va segregar del Cid en 1574. Dos anys després ho va aconseguir Carcaixent. Posteriorment també segregarien Guadassuar, Castelló de la Ribera, l'Olleria, Benigànim, Quatretonda, Agullent, Banyeres, Muro, Quiri, Mutxamel, Sant Joan, Almoradí, Callosa de Segura, etc. Felip II es va aprofitar del fet que hi havia dues categories de municipis per aconseguir dos privilegis, el d'universitat i el de vila, i cobrar-ho dues vegades. En primer lloc, es concedia el privilegi d'universitat. Universitat ara vol dir comunitat d'estudiants, però en aquesta època també tenia el significat de comunitat de veïns, el municipi. La concessió de privilegi d'universitat suposava l'exercici de la jurisdicció inferior o alfonsina, és a dir, que el seu justícia només exercia la jurisdicció civil i una part de la criminal, sempre que no comportara assots o pena de mort, mentre que les al·legacions s'havien de fer davant del justícia del SIGA, que tenia la jurisdicció suprema. També suposava que el nucli de població havia de tenir com a mínim 15 cases i el seu territori havia de continuar formant part del terme general de la vila o ciutat, en aquest cas del Cira, que les pastures i els boscos continuaven sent comuns i que Carcaixent havia de contribuir a les obres de murs i baix del Cira. A canvi d'això, els seus veïns continuaven gaudint de tots els privilegis i franqueses de la vila del Cira. En segon lloc, s'atorgava el privilegi de vila, que suposava la segregació total del municipi i el dret de la nova vila a intervindre en les Corts Valencianes. Carcaixent va aconseguir els dos privilegis en 13 anys, entre 1576 i 1589. La seva població aleshores era d'unes 280 cases. El tema clau de tot fou la producció de seda, com deia l'historiador Escolano en 1610. La negociació de la seda és tanta que de petits llocs han crescut i s'han convertit en viles populoses per raó de la gran riquesa que atresoren amb ella. Està parlant del Genesí, Carcaixent, Guadassuar i Castelló de la Ribera. En el cas de Carcaixent, cal afegir altres qüestions importants, com el trasllat de la parròquia de Ternils a Carcaixent en 1573 a causa de les inundacions del Xúquer. Sabem que les gestions per aconseguir la segregació les va realitzar Bernat Talens, que apareix com el síndic que va presentar a Felip II els capítols de privilegi d'universitat. El privilegi porta com a data l'11 de març de 1576 i fou signat per Felip II a Sant Llorenç el Real. La proclamació dels privilegis de segregació es feia de forma solemne. La Reial Audiència enviava un comissionat, normalment un oïdor o jutge, el qual feia cridar tota la població per mig del pregoner a l'església. Allí es feia missa major o bé es cantava un tedeum. I després el representant del rei llegia el privilegi i nomenava el batle o representant del rei de la població. No és casualitat que el primer batle de Carcaixent fora Bernat Talens, el síndic que havia negociat la segregació del poble. Tot seguit, el comissionat nomenava els càrrecs de la universitat per al primer any, justícia, jurats, mostassà i consellers, que havien de jurar el seu càrrec en mans del batle. En els municipis de l'antic règim no trobem la clàssica diferenciació entre poder legislatiu, executiu i judicial. Així, el màxim càrrec municipal és el justícia, que presidia totes les reunions, però que només exercia funcions judicials. La seva elecció es feia l'endemà de la festa de Sant Tomàs, el 22 de desembre. En aquesta època, tots els càrrecs municipals eren anuals. L'administració municipal la portaven els quatre jurats, els quals eren elegits cada any en la vespre de la Pasqua de Pentecosta. En tercer lloc trobem la figura del mostassà, encarregat de les obres públiques i mercats, que era elegit la vespre de la festa de Sant Miquel. En darrer lloc trobem un consell particular, format entre 10 i 15 persones, i un consell general, conformat per unes 30 persones, però que en el cas de Carcaixent podien assistir tots els veïns de la població. A partir de llavors començava el treball més complicat, com era l'assignació de terme municipal. Els treballs començaren en març de 1577 i expliquen algunes circumstàncies que la gent dels nostres dies no acaba d'entendre i troba poques anys. En un principi, Carcaixent va sol·licitar totes les terres de la dreta del riu Xúquer, incloent tota la vall d'Aigües Vives en el seu terme. El rei, però, només li va concedir la tercera part de la distància en línia recta entre el Cira i Carcaixent. Carcaixent i el Cira nomenaren experts per tal de mirar la distància entre la darrera casa de Carcaixent i la primera del Cira, amb una cadena de ferro, seguint el camí real.
No és casualitat que Carcaixem nomenara com a expert a Domènec Avienta, pedratiquer del Genesí que havia intervingut en la segregació d'aquesta població i que uns anys abans havia treballat en la construcció de l'església de Carcaixem. Eixiren 12.276 pams, uns 2.793 metres, els quals, dividint-los per 3, donaren que el primer molló s'havia de construir a 931 metres de Carcaixem, en lo liberal de Pere Vilamende, apotecari d'Alcira. A partir d'aquest molló es va tirar una línia transversal recta cap a la Vall Digna i el riu Xupi, i es va continuar la divisió de termes posant canyes en papers per tal de veure la línia recta. Això explica que la partició del terme entre Carcaixem i Alcira siga una línia recta, la qual divideix la vall d'Aigües Vives en dues parts desiguals i passa exactament per davant de la frontera del convent d'Aigües Vives. El primer problema va plantejar el convent d'Aigües Vives, que volia que tot el seu territori restara en terme de Carcaixem. El comissionat li ho va denegar perquè el convent no tenia cap tipus de jurisdicció. El segon problema foren les terres de Benimaire, unes 2.000 fanecades que el monestir de Valldigna no volia que passaren a formar part del terme de Carcaixem, sinó que romangueren en el terme d'Alcira. El síndic de Carcaixem es va oposar i va aconseguir que ho denegaren. El tercer problema fou el més greu i va sorgir en arribar al riu Xúquer, ja que Carcaixem volia continuar demarcant la tercera part del terme a l'altra part del riu, mentre que Alcira es negava perquè els veïns de Carcaixem no tenien propietats allí. Al final, el comissionat va aplicar la llei al peu de la lletra i va demarcar el terme fins Massalavés. Llavors, la vila d'Alcira va apel·lar a la Real Audiència, motiu pel qual tot va restar paralitzat durant 3 anys. 3 anys després, en maig de 1580, el síndic d'Alcira va demanar que continuara la demarcació del terme de Carcaixent, però ara per la part de Xàtiva. La vila d'Alcira no volia que aquestes terres, que incluïen dos pobles, Cogullada i la Pobla Llarga, i dos despoblats, Ternils i Benimaclí, quedaven dins del terme de Carcaixent. Però aquesta vegada el comissionat no va fer cas a Alcira i va mirar la distància entre Carcaixent fins Cogullada. El jutge va assignar 3/4 parts del terme a Carcaixent. D'aquesta manera, Cogullada i la Pobla Llarga quedaren formant part com un enclavament del terme d'Alcira entre Carcaixent i Xàtiva. Però no sols això, a l'igual que hom havia fet a la part d'Alcira, també es va continuar la demarcació per la part esquerra del Xúquer, continuant la línia de demarcació fins Massalavés i deixant el lloc de Toro en terme de Carcaixent. Fou una demarcació totalment absurda que acabaria solucionant-se 9 anys després. Com que els plets entre Carcaixent i Alcira mai no s'acabaven, el 14 de maig de 1589 es reuniren 161 veïns a la parròquia de Carcaixent, sota la presidència del Justícia, Joan Talens, i acordaren demanar un préstec de 8.000 ducats per tal de pagar el donatiu i aconseguir el privilegi de vila. 2 mesos després, el 10 de juliol de 1589, la Universitat de Carcaixent aconseguia el privilegi de vila. El nou privilegi suposava l'exercici de la jurisdicció suprema i el dret que la nova vila real de Carcaixent poguera assistir a les Corts Valencianes i la consolidació definitiva del terme municipal. Aquest deixava ben clar que totes les terres de la part dreta del riu Xúquer restaven com a terme de Carcaixent, cosa que suposava que la partida de Toro tornava a Alcira, mentre que Cogullada i Ternils passaven a formar part del terme de Carcaixent. D'aquesta manera, Carcaixent es va segregar definitivament d'Alcira i es va convertir en el municipi que avui coneguem. Moltes gràcies. Finalitzada la intervenció del senyor Torres, té l'ús de la paraula el senyor Pedro Grande, alcalde de la ciutat germana d'Alcira. Bon dia, senyora alcaldessa i corporació municipal, il·lustríssim senyor José Ramón Pascual, director general d'Administració Territorial, senyors alcaldes de la Pobla Llarga i de Castelló de la Ribera, senyores i senyors, vull, abans que res, agrair la cordial invitació de la senyora alcaldessa de Carcaixent per fer-nos partícipes de l'important acte que ara se celebra. Un acte enormement significatiu que resulta emotiu per a qui, sent un veí de la Ribera, exercís l'alcaldia de la ciutat germana d'Alcira.
commemora avui Can Caixent, ho ha institucionalitzat per a aquesta data del segon diumenge de març, l'aniversari de la concessió del privilegi real a través del qual el rei Felip II crea la seva universitat, inici de la segregació administrativa d'Alzira, esdeveniment que va tindre lloc el 10 de juliol de 1589, quant a la seva residència del Real Monasteri de Sant Llorenç de l'Escorial, el monarca signà el document, una còpia del qual es troba en l'arxiu del Regne de València i que va ser transcrit i publicat no fa encara massa anys per aleshores arxiver i cronista, senyor Francesc Torres Faus. La realitat és d'un d'imposar sempre. Per això, quan els vostres avantpassats demanaren la independència d'Alzira, recolzant la seva sol·licitud en la raó que s'assistia, perquè es consideraven la suficient capacitat per a decidir per ells mateixos, ningú no es podia negar. És una constant en la història, i de la història, que és mestra de la vida, devem aprendre. La mateixa Alzira, Vila Real, una de les primeres poblacions del Regne de València durant l'època medieval, afavorida per el rei Jaume I, que la incorporà a la civilització cristiana occidental el 30 de desembre de 1242, tingué necessitat en un moment donat de renunciar a l'honor que un altre monarca, Carles II, li volgué fer en 1689 a canvi d'una substanciosa quantitat econòmica. Eix honor consistia en nomenar-la ciutat. Els alzirenys, que també miraven per la seva economia, declinaren l'oferiment que tot s'ha de dir, duia aparellada una xuta econòmica per a les despeses de la corona. La concessió de títol de ciutat per Alzira va ser firmament una mercè de don Alfonso XII l'any 1876. Carcaixent, com abans al Xemessí, després Guadassuar, en el tercer terç del segle XVI, feu realitat la seva justa aspiració, com ara mateix ho fa un nucli d'aprovació molt volgut per a nosaltres i en el que hem compartit la història en comú. Els amics de la barraca d'Aigües Vives que han comptat i comptaran en el futur amb tot el suport per tal de fer factible la seva voluntat. La segregació, la independència, no comporta aïllament. Els lligams afectius entre les persones perduren i fins i tot fan possible que es miren d'una altra forma, en peu d'igualtat, parlant-nos de tu a tu, més sincerament. Com que els problemes són els mateixos per a tots, entre tots, units, podem fer més força. Ara mateix, i des de fa uns anys, se presenten una sèrie de reptes comuns, una solució definitiva enfront al perill de les constants inundacions, els abocadors, la crisi agrària, la xarxa viària comarcal, el tren d'alta velocitat, la depuradora d'aigües residuals. Davant les administracions provincials, autonòmica, estatal, hem d'unir els nostres esforços i reivindicar. El Xemessí, Carcaixent, Guadassuar, la Barraca, Castelló de la Ribera, la Pobla, mai no poden ni deuen viure d'esquena, són molts anys, molta història comuna, molts lligams, moltes coses que ens uneixen. Des del respecte, des de la consideració, allunyant velles disputes que en la majoria dels casos no tenen massa raó de ser. Des de la ciutat d'Alzira saludem la iniciativa de la Corporació Municipal de Carcaixent i desitgem que l'acte que avui celebrem signifique la reafirmació com a poble d'una col·lectivitat que tingué Alzira, ahir com a mare i des d'avui, així ho desitgem, com a germana major. L'enhorabona més cordial i la salutació, l'estima més sincera de tots els alzirenys. Bon dia i moltes gràcies. Finalment, realitza la seva intervenció l'il·lustríssim senyor don José Ramón Pascual, director general d'Administració Territorial. Thank you.
Alcaldessa, regidors de la corporació local, alcaldes de la comarca, amics, amigues, primer que res, vull donar les gràcies personalment a l'alcaldessa de Carcaixent per la amable invitació de poder compartir un dia tan important de celebració, tan íntim i sobretot de fer de l'autonomia de l'Ajuntament com és la Constitució, en aquest cas la celebració de la Constitució de l'Ajuntament de Carcaixent. Fa ja 425 anys. És per a mi també un honor representar a la Generalitat Valenciana en un moment tan important per a Carcaixent com és el moment d'avui. L'efemèride que avui celebrem n'hi ha que marcar-la dins d'un moment històric que va acontecer. Tras la reconquesta de Jaume I, se va concedir al Cira un terme municipal molt ampli. Municipis, avui dia tan importants com Carcaixent, Algemesí, Poua del Suar, com ja s'ha dit antes, perteneixien al Cira. Però no es pot comparar la situació política administrativa dels municipis, si és que entonces se podia parlar de municipis, en el segle XVI als municipis del segle XXI. Però molts dels problemes derivats d'una segregació ja que dir que són els mateixos. I vos puc assegurar que molts dels problemes que se viviren entonces, avui, per raons del meu càrrec, perquè tinc les competències sobre delimitacions territorials, ja que qualsevol segregació, alteració de termes municipals, tenen implicacions socials entre els veïns afectats, econòmiques e inclús històriques, per lo que és molt difícil donar satisfacció a totes les pretensions de les parts interessades. I aquests problemes quedaven patents en la segregació de Carcaixent en aquell moment d'Alcira, quan de l'11 de març de 1576, com ja s'ha dit també avui, Felipe II va donar la segregació de Carcaixent al municipi d'Alcira, la primera qüestió que es va plantejar, quan no podia ser d'una altra forma, és per on devia de fijar-se el límit territorial. Pues en un primer moment, a soles se va concedir la tercera part de la distància entre Carcaixent i Alcira, i la resta de la sol·licitat va tindre que resoldre's per la Real Audiència. Com ja ha dit molt bé antes Francesc Torres, les mides se feien una cadena de ferro i la unitat gastar era el sistema decimetrical com avui dia, sinó que se media a base de pams. La primera delimitació n'hi ha que dir que no va ser pacífica, doncs entrava en xoc la divisió natural del riu Xúquer. A més, Carcaixent també reivindicava en aquell moment el lloc de la Pobla Llarga, que en un primer moment queda dins del terme municipal d'Alcira i que en 1646 passa a dependir de Carcaixent. Fins a 1861, 85 anys després, no es van resoldre els litigis que tenia la segregació, doncs a aquesta fecha no es va fitar completament el terme de Carcaixent. En aquestes delimitacions va intervindre un comissionat de la Corona, que en un primer històric era el que prenia les decisions, però que posteriorment, a la vista d'aquestes decisions, que no van estar ninguna de les parts d'acord, s'optà per crear una comissió formada per experts en la que participaren des de rectors i catedràtics de la universitat, la majoria catedràtics de matemàtiques, hasta obrers, fusters, medidors o agrimensors. De la història sempre s'ha de prendre, i els problemes en les segregacions apenes avui dia ha canviat des d'entonces. Però que la Generalitat en aquest moment tenim projectat la creació d'un Consell Tècnic de Delimitació Territorial format per experts en economia, geografia, història, ordenament del territori, cuya funció serà la d'informar sobre qualsevol assumpte de delimitació territorial sobre la que dega pronunciar-se la Generalitat, i que valoren i tinguin en compte tots els condicionaments socials, econòmics, històrics, geogràfics, polítics, que una decisió d'aquesta matèria comporta. Ja s'ha citat així, avui tenim també, en aquest moment, la tramitació de la creació de l'entitat local menor de la barraca d'Àvies Vives d'Alcira, i altres més.
A més de la complicitat tècnica de la matèria, per este caràcter multidisciplinar, no hem d'oblidar que la majoria dels supostos d'alteració de terme municipal exigeix un conjunt de ciutadans que pretenen reivindicar una idiosincràsia pròpia que es plasme en moltes ocasions en iniciatives segregacionistes o en sol·licitud de creació d'entitats locals menors per a gestionar en més autonomia els propis interessos. Este probablement seria l'origen de la reivindicació dels habitants de Carcaixent al segregar-se d'Alcira. Els criteris o factors sobre demarcació territorial són ara pràcticament els mateixos que durant l'edat mitja. Si bé ara cobra més relleve el dret d'algunes col·lectivitats a gestionar en major grau l'autonomia dels seus interessos, pues avui en dia la ciutadania exigeix molt més major nivell de prestació de servicis i de més qualitat que fa anys en arrere. En quant als criteris a tindre en compte a l'hora de segregar-se, a més del criteri econòmic, que sempre és el més important, que en l'edat mitja eren els donatius que se tenien que pagar a la corona i que en l'època actual són els ingressos que deixa de percibir el municipi matriz que sofreix la segregació, poden passar-se en els siguients. En els límits geogràfics naturals, com muntanyes, rius, camins, séquies, que la segregació de Carcaixent, el límit marcat va pel riu Xúquer, va ser decisiu. En segon lloc, també criteris matemàtics, com ja s'ha dit, la tercera part de línia recta de la distància entre Alcira i Carcaixent. Des del punt de vista sociològic, se tenen en compte les barriades o les parròquies. També se valora la propietat de les terres, de manera que les terres dels veïns d'un municipi se troben dins del terme municipal on resideixen estos veïns. I este és un dels criteris que se va seguir en la segregació de Carcaixent. També se té en compte el criteri de la proporcionalitat de la població, que segons el número d'habitants se concedeix a un terme municipal. I un criteri curiós i específic és el de les séquies, que també va tindre la seva importància en Carcaixent, perquè va ser fonamental en la segregació de Carcaixent quan se sol·licità que la séquia d'Escalona s'allargara hasta el seu terme municipal. I ante la negativa d'altres municipis, el rei va concedir el privilegi de que Carcaixent tinguera la seva pròpia séquia. En qualsevol cas, Carcaixent s'ha caracteritzat, després de la segregació, per una ràpida evolució política i administrativa. Aixina, en 1976, apenas se pot parlar de la història de Carcaixent, doncs existien diversos llocs o alqueries, com la de Benibaire, Benimalí, Alborxí, Cogullada, Carcaixent, Toro i Ternils. Este últim, on estava la parròquia en la que avui se denomina l'ermita de Sant Roc. Si bé el nom de Carcaixent ja apareix en el llibre del repartiment de 1248. En 1547 la parròquia se traslada a Carcaixent i moltes de les alcries se van despoblant i la població se'n concentra en Carcaixent. Quan en 1576 Carcaixent se segrega del terme municipal d'Alcira, se constitueix en universitat, que era una forma d'organització municipal en plena capacitat per atendre el seu govern i administració, el que duia l'assignació d'un terme municipal, però en uns privilegis inferiors als de Villa. En 1589 li se va donar a concedir el títol de Villa Real, alcançant aixina el dret a vot en les Corts. Posteriorment, en 1626, durant la celebració de les Corts Valencianes, el braç real va demanar la revisió dels termes i lindes en HBCI, que també va pertenèixer al Sira. En 1627 s'estableix en Carcaixent un sistema d'insaculació per a l'elecció dels oficials locals que eren els càrrecs i oficis municipals. Posteriorment, Felipe V va otorgar dos diplomes per als que se va concedir la jurisdicció civil i la jurisdicció criminal a la Villa. I un fet important va ser, en 1847, se va inaugurar
la nova casa de l'Ajuntament. Ja en el passat segle, en 1916, la villa va obtindre el títol de ciutat. En 1980, a través ja del Govern Autonòmic de la Generalitat Valenciana, se normalitza al valencià la denominació de Carcagente, passant a ser el nom oficial de Carcagent. I per últim, també un fet important, que és la mostra de l'Ajuntament del municipi de cara a l'exterior, és que s'ha iniciat per aquest Ajuntament l'oficialització de l'escut municipal, que es tracta d'un escut històric, d'ús immemorial, però que no consta la seva oficialització. Com tots sabeu, se tracta de fer oficial l'escut de les quatre barres, com a dret per ser Villa Real, com a ciutat de Realengo, i el carcaix de les fletxes. I per acabar, jo vull dir que l'important no ha sigut el camí, seguint molt important, no ha sigut el camí recorregut, que sense dubtes deixa huella, sinó l'important ha sigut el fin aconseguit. Quan se constitueix un nou municipi, el procés seguit per arribar fins a aquest punt passa a la història, que a vegades, i en aquest cas se deixa així, convé recordar i celebrar. En el cas de Carcagent, a pesar de totes les vicissituds avui recordades, la majoria dels historiadors i geògrafos coincideixen en assenyalar una immejorable i millorable ubicació geogràfica. El polític, geògrafo e historiador del segle XIX, Pasqual Madoz, comenta al referir-se a Carcagent: difícilment se presentarà un altre poble que oferisca més bella perspectiva en respecte a la seva posició topogràfica. I ja és Carcagent. Moltes gràcies, enhorabona, i en un dia tan important i anem a celebrar el 425 aniversari de la Constitució de la Universitat de Carcagent. Moltes gràcies. Tot seguit quedarà constituït el ple del molt il·lustre Ajuntament de Carcagent, reunit a la sala de sessions de la Casa Consistorial, integrat per les regidores i els regidors que el formen, presidit per la il·lustríssima alcaldessa senyora Lola Botell Arbona i assistit pel secretari general senyor don Antonio Castillo com a fedatari públic. Pren la paraula la il·lustríssima alcaldessa senyora Lola Botell Arbona. Autoritats, companyes de corporació, senyores i senyors, abans de començar el plenari, jo crec que és de sentit agrair la presència i les paraules dels tres ponents que han intervingut per aquestes paraules instructives i sentides. Moltes gràcies als tres senyors. Benvinguts i gràcies. I anem pues a passar al ple extraordinari, ple número 4, que té la data d'avui, 11 de març del 2001. En primer lloc, està el primer punt de l'ordre del dia per al que demane el seu pronunciament sobre la urgència d'aquesta moció. Vots a favor d'aquesta urgència? Bé. Queda aprovada per unanimitat. Després, el segon punt de l'ordre del dia és la moció que vaig a donar lectura. Aquesta moció consensuada i que presenten tots els grups polítics que integren l'Ajuntament de Carcagent per al ple d'avui, 11 de març del 2001. Passa, pues, a llegir el text de la moció. L'11 de març de 1576, el rei Felip II va signar a Sant Llorenç el Real el document que concedia el privilegi d'universitat a la població de Carcagent. Posteriorment, el 10 de juliol de 1589, Carcagent va obtindre el privilegi de Vila Reial. L'Ajuntament de Carcagent, conscient de la importància dels fets descrits, considera necessari recuperar-los i mantindre-los en la memòria històrica de la nostra ciutat i de la seva gent, impulsant el seu coneixement i la seva celebració. És per això que avui, 11 de març del 2001,
data del 425 aniversari de la obtenció del privilegi d'universitat per a la ciutat de Carcaixent, per tal de commemorar aquells fets i prendre consciència del que varen representar, proposem adoptar els següents acords. Primer, institucionalitzar la celebració del 11 de març del 1576, data en què es va otorgar a Carcaixent el privilegi d'universitat. I segons, promoure el general coneixement entre la població dels fets històrics que es commemoren. Carcaixent a 11 de març del 2001. Anem, pues, si vostès tenen per convenient, a fer la votació sobre aquest segon punt. Vots a favor? Bé. Queda, pues, aprovada la moció institucional per majoria absoluta, per unanimitat. Dit això i llegida la moció, demane simplement gaudir d'aquest dia i vaig a fer unes paraules que adelante són acordades per tots els grups polítics sobre la càrrega de llegir-les. Que disculparan si a vegades l'emoció dels nervis me fan fer alguna botitxa. Disculpen els presents. L'acte és massa important, a lo millor, i així no ho sé. Ciutadans i ciutadanes, autoritats, regidors i regidores, alcaldes de les poblacions germanes i de tota la comarca, il·lustríssim senyor director general de l'Administració Territorial, senyores i senyors, en un dia com avui, l'11 de març de 1576, tal com s'ha relatat magníficament en la seva exposició el senyor Torres, el rei Felip II va concedir el privilegi d'universitat a la ciutat de Carcaixent. Aquesta concessió va ser l'inici d'un procés que 13 anys després culminaria en un fet de màxima importància per als carcaixentins: la possibilitat d'autogovernar-se i d'exercir la autodenominada jurisdicció suprema. Este procés és, en general, desconegut per a una gran majoria del nostre poble i ha passat desapercebut fins a arribar al Carcaixent d'avui. Una realitat és així més coneguda i qui sap si precisament per això menys valorada. Cal no obstant recordar que els fets històrics que hem rememorat avui són una part essencial de la nostra història i de la nostra identitat com a poble. Pense que no m'equivoque si faig extensible esta valoració a la majoria de pobles de la nostra comarca, perquè esta història local, forjada dia a dia pels nostres avantpassats, eixa història que no figura en els plans d'estudi, difícilment s'ha incorporat al bagatge cultural i difícilment ha tingut el reconeixement que mereix. No és menys cert, afortunadament, que esta situació comença a canviar o està en procés de canvi. Convé podeu testimoniar molts dels que avui ens acompanyem. Efectivament, cada vegada són més els pobles en els quals creix l'interès per recuperar, cultivar, difondre i celebrar els fets que han anat definint la seva història particular, el seu territori i la seva cultura. Hem de fer una crida al deure que tenim les institucions i, en aquest sentit, en una societat de benestar on l'accés a la cultura és part integral de la vida diària, implicar-nos en la recuperació d'allò més nostre i el nostre deure i la nostra responsabilitat. Avui, 11 de març, la ciutat de Carcaixent vol instituir la commemoració d'aquells fets otorgats i ocorreguts fa 425 anys amb la celebració d'un acte institucional i d'un ple extraordinari. El nostre objectiu és que amb el pas dels anys, este acte i tot el que el representa siguin sentits com a propis no sols per les persones que un dia decidiren recuperar-los de l'oblit, sinó especialment per tota la ciutadania. En homenatge a totes aquelles persones i col·lectius que a la seva manera han anat definint la història de Carcaixent. Tots els grups municipals representats del poble de Carcaixent hem considerat que l'11 de març pot ser un referent de cara al futur, una ocasió de testimoniatge històric i un pas avant en el procés de recuperació de la nostra consciència col·lectiva i de la nostra autoestima com a poble. Celebracions com esta han de servir no sols per a conèixer millor les nostres arrels com a poble, sinó també per a que els altres coneguin millor, per a contribuir a fer lligams, per a establir reptes de cara al futur
i per fer que la cultura, que no coneix límits territorials ni divisions administratives, s'estenga per tot arreu i que consolide en la nostra comarca i en totes les seues poblacions el seu benestar al que tots aspirem. Moltes gràcies, senyors. Finalitzat este acte institucional e importantíssim, els convido a tots vostès a presenciar una mostra de danses populars que tindrà lloc a continuació i a compartir un xicotet vídeo d'honor reiterant a tot en nom de l'Ajuntament, de la Corporació i de Carpetxent Sancer el nostre agraïment per la col·laboració i perquè este acte hagi sigut una realitat. Moltes gràcies. Salts a la decisió. Thank you.